l'Illa d'Ítaca. Som el pretendent 1, la Clàudia, el pretendent 2, l'Anna, la Penélope, l'Aitana, i l'Ulisses, el Roset, i jo, el narrador. Comencem. Està ocupat per una colla de nobles que, convençuts de la seva mort, consumeixen sense aturador les seves propietats mentre pretenen casar-se amb la seva muller, Penélope. Pressionada pels pretendents, ella els va donar a llargues com pot. No pot ser això. Sempre estàs teixint i mai acabes. Se'n van i quan és de nit es queden espiant per la finestra i descobreixen que la Penélope per les nits desfà el que teixia. Què fas? Ho sento. Com que ens has fet això, ara n'hauràs d'escollir un. D'acord, el dissabte fan un concurs i que guanyi es quedarà bé. D'acord. Arriba el dissabte pel matí. Hi ha el pretendent 1 i el pretendent 2 preparant-se. Comença el concurs. Però la gent diu molt i després fa poc. Però jo no sóc així. D'acord.